a la ràdio, senyora. Ja l'entenc. Nous? És una antena extensible. No? No està. No està. Tu ets en nous? No. No. No hi és, no hi és. Un segon, Copes vaig a millor pel... buscar-lo. Sí. No, sóc jo. És la Xana. Uf. Que Bueno, pesats he vist que sou. Austin. Si fico el Zeus... Clar, cert. Fàstic, en sèrio. Utility. El què fa fàstic? És en Bio el que està fent coses rares. Que us, Jo no he fet res. que us poseu a plorar. On estan nous? Ah, està a l'aigua, s'ha tirat a l'aigua. Molt bé, campió. I m'he quedat sense orella. Ens han vist. Crec que ens disparen, Rebem tret. Antitancs, va, fora. Antitanc contra el BTR, ja. I Nox que... Hòstia, va, fot-li, aixeca't i fot-li. 6 lliures. Foc. 6 lliures. Vigileu, 6 lliures. Bona. L'Inovska està ferit. Bueno, da igual, bonís. No, el BTR encara està. Obriu tots foc contra les patrulles. Foc contra les patrulles, va. Ranone, recarga. Veritas, mira l'Inovska. Ranone. Hi ha algun vermell per aquí? Ranone. Cago en la puta, recarga i dispara l'altre. N'hi ha un que encara està viu, Sí, és el... Val, el que recupereu havia de el... batre l'Inovska. Ranaone, fes prioritat al BTR que està viu. La palmalla. Ah, merda, no tenim més P, pues a lo que puguem. No sé. Podem mirar el de... Agafa l'antitanc. Vale, vaig. Sí, en tenim una a la seva motxilla. Val, agafa el coet i ataca el BTR que queda viu. Copes, fes-li de binomi. Que no has tirat aquí, Tinc les 6 lliures. Sí, no té... L'han pelat també. Va, doncs agafa'l tu, Copes. Estàs de conya? Hem d'eliminar el tirador primer. No, hem de rebentar. Vinga, a l'altra prioritat banda al de la BTR, muntanya hi salteu ha ja. 3. Vermella, salteu ja. Hi ha un trinomi, Vale. Vale, recarrego. Copes, necessito el BTR aquest mort ja. Sí, estic recarregant. I el Però tio... recarrega xupit, no No, quins tret. escolta, això ho recarrega com vol. Estan morts els que m'estaven disparant? Bueno, me'l carrego, nois. Vinga, 6 lliures. 6 lliures, fot-li. Foc. Bum! No l'he posat jo, la duia així. Que té... Ah, que és 702, que té dolent. Pringao.